I els empleats del club no poden retirar una pancarta ofensiva en un moment donat? És complicat, no és fàcil, us ho dic. I de fet, els propis Mossos... Perdona, jo crec que és complicat depenent de la zona i d'on l'has de treure i d'aquí hi ha... Del grup que l'extén. Perquè jo crec que si... Agafant l'exemple de Cornellà al Prat, si aquesta pancarta, en comptes d'estar on estava, hagués estat en un lateral del camp, no crec que hagués hagut cap problema. Però és que, primera, les coses s'han de jutjar amb el que eren i amb el que van ser, no amb what if, perquè les coses, si hagués estat allà, o segurament allà, ningú hagués posat una pancarta com aquesta. Doncs t'agafo el guant, s'ha de jutjar el que era. El que és que no les tenia que haver retirat ningú perquè no tenien que haver existit. Correcte. Perquè el senyor Collet avui falta a què? A Collet no ha faltat a res, ja està impecable en la seva intervenció. El senyor Collet quan diu que el club no sabia que aquestes pancartes existien, això és una vergonya. Perquè el club té l'obligació de controlar les pancartes que es fan. Sota la seva tutela les té que controlar. La pancarta, el llençol, la pintura i l'escriptura es va fer dins del camp? Sí. I això no ho va veure ningú? Cap empleat de l'Espanyol? Aquí, això és una negligència. Adolf, no puc contestar. No, t'ho pregunto. Cap membre de seguretat? Jo puc admetre que, donades les situacions que hi havia, una mica de perillositat, òbviament, a nivell de que l'afició estava calenta, evidentment la curva és segurament una de les aficions, o la part de l'afició segurament que era més propensa a fer algun excés. De fet, hi havia hagut una reunió prèvia entre el club i la curva. Sí. Segurament es podria haver supervisat més exhaustivament i es podia haver fet. I segurament, a tenor del que ha passat ara, ja ho ha dit el propi Collet, això no tornarà a passar. I, evidentment, aquí sí que pot haver-hi una laxitud, una relaxació, i segurament el club, com evidentment al final és el màxim responsable i el que al final acabarà més perjudicat, havia d'haver actuat sobre això. Jo no et dic que no. Però el club al·lega desconeixement. Al·legar desconeixement és suficient com per rentar-se les mans? No. No. Però d'altra banda... Tu sincerament et creus el desconeixement? Sí. Sí, me'l crec perquè sé com funcionen les coses en el club i en aquest aspecte no funciona bé. No, estic d'acord. Si et creus el desconeixement, has d'acceptar que hi ha una negligència enorme per part del club, perquè tenint els precedents... Si m'has escoltat, he dit això. Tenint els precedents... Precedents en quant a pancartes d'aquest estil no hi havia hagut. Precedents en quant a crits que no són d'alguna manera... Això és més inevitable. Això és més inevitable que no pas les pancartes. Teòricament s'havia pactat. Quan parlo de precedents em refereixo als precedents d'una banda i d'una altra de les dues últimes setmanes. De tot el que havia passat, jo sóc a l'Espanyol, però per la meva pròpia imatge, ja no per de més, per la meva pròpia imatge, perquè el que queda clar és una cosa, que el que més malmès ha quedat és la imatge de l'Espanyol com a club. Això és veritat, ho ha vist el món. El món ha vist que en un estadi s'han lluit pancartes masclistes. Veu moltes coses cada dia. També, vull dir-te, i al món hi viu i escolta, perquè n'hi ha molts exemples similars i coses que han passat similars. Ara estem parlant... Voldria també, d'alguna manera, que al final, malgrat que tots hem condemnat això i que és absolutament menyspreable, però no voldria tampoc que quedés com l'afició de l'Espanyol és l'única que fa aquest tipus d'actituds arreu del món. I sobretot no general. Que quedi clar, no tota l'afició... Afortunadament, la immensa majoria de l'Espanyol, de l'afició de l'Espanyol no són així. Però al marge d'això, home, escolta'm, estem acostumats tota la vida del món, senyor Batlle també, perquè també i jo tenim una edat més que la resta, de veure coses molt pitjors que aquesta. Però no em serveix. Segur. No em serveix. Com ja ha passat altres vegades, no és excusa. Ara de què parlem avui? Què ens ocupa? Sí, però no pel fet que ens ocupi, el que va passar, i a més t'he reconegut perfectament que no és absolutament justificable el que va passar, jo crec que no es pot dir que és un referent aïllat, perquè llavors el que sí que estem fent és tan injust com assenyalar amb el dit a tota l'afició de l'Espanyol, com tu mateix has dit. El gran club és el perjudicat. Sí, d'acord, la imatge del club està en entredit, però el que no pot estar en entredit és tota l'afició. Igual que, evidentment, hi ha exemples homologables i tristos que tots recordarem a l'afició del Barça o d'altres aficions. I ja està, i el que no farem ni podem dir, escolti, com vostès ho van fer, nosaltres també ho vam fer, això no t'ho... Però si vols un dia fem un monogràfic de fets lamentables en el món del futbol de tota la història. Però avui estem parlant del partit d'ahir. Però posem-ho també en referència. A mi el que em cansa és que sempre, quan passa alguna cosa, és anem a buscar la comparació anterior. No, ahir va passar això. També ho fan als diaris, com per exemple, jutgen un fet aïllat de l'afició de l'Espanyol i em posen en connexió amb altres coses que han passat. Un moment, t'acabes de donar compte que m'has dit que no generalitzi amb l'afició de
l'Espanyol i ara dius als diaris? Això és generalitzar, no? Bueno. No, si vols puc especificar... Ara, sort que a l'acte arbitral... No va veure res. No va valorar cap mena d'incident. Cap mena d'incident. Menys mal que tenim les imatges. El senyor Pere Arnau, perquè el que em sembla que sí que és trist és que a la zona mixta se li pregunti a Rafa Marañón i al senyor Pere Arnau per les pancartes. El senyor Pere Arnau diu que només n'ha vist una, de totes les que van treure, i el senyor Rafa Marañón, entre altres coses, diu que la afició és soberana. Em sembla realment molt trist que els pancartes surtin a la zona mixta i diguin això. Em sembla que del públic ho pots esperar.